dia, moltes gràcies Neia i gràcies a tots plegats. Com us explicava la Mireia, quan el Xavi avui hem fet dues parts d'aquestes ponències, el Xavi us ha explicat una mica no, quina és la nostra actitud potser més crítica amb els anys, o crítica positivament amb els anys que hem passat treballant amb l'urbanisme, que és allò el que ens agrada i el que ens excita segurament amb la nostra manera de fer. I jo us explicaré un cas més pràctic. És un projecte en el que en aquests moments estem treballant. Avui us presentaré més la fase de principis i estratègies urbanístiques, per tant una primera fase en el que vam guanyar un concurs públic, això és a França, es diu Les Fonces Boisvier, jo tampoc el francès no és que pugui gaire bé, però ho intentarem. Això és a prop de Toulouse. És un nou sector de desenvolupament, per tant, avui encara us presentem un cas quasi a la vieja usanza, no? O d'aquells projectes que fins ara teníem i que segurament no són un exemple del que vindrà, però bueno, és un sector petitonet i que d'alguna manera avui el presentem perquè creiem que les estratègies i els principis urbanístics sobre els que vam treballar o vam enfrontar aquest projecte segueixen sent vigents també per actuacions de regeneració urbana i no només per nous desenvolupaments urbans. Això és un concurs organitzat per Opidea, que és una mena d'àrea metropolitana de Toulouse, per tant una entitat pública, on vam fer un equip pluridisciplinar liderat per Jornet Llopastó Arquitectes, que és el despatx on hem estat treballant doncs, 15 i 18 anys el Xavi i jo, i amb el que ara seguim col·laborant, però a més ells lideraven diguem, aquest equip en el que també hi havia els Forgues Arquitectes, hi havia un arquitecte també francès, el Beltrandó, la gent de l'Agència d'Ecologia Urbana liderada pel Salvador Rueda, paisatgistes com el Manel Colomines, etcètera, hi havia un nombre d'editors, però hi havia enginyers, economistes, sociòlegs, etcètera. Per tant, van fer un equip pluridisciplinar, a veure si això puc assenyalar-vos, sí. Això seria Toulouse, perquè ho situa Villeneuve-Tolosane, que és el poble diguem, on es situa aquest sector, és una ciutat molt petitona, d'uns 9.000 habitants, dintre de l'àrea metropolitana d'aquesta que en diuen del Gran Toulouse, per tant molt vinculat amb aquesta gran infraestructura no? que és la ciutat de Toulouse, estem situats en aquest poble d'aquí, el sector es troba en aquest àmbit d'aquí, per tant molt ben comunicat diguem, amb el centre de Toulouse, d'aquesta via estructurant que el connecta amb Roques i amb Portet, que és on estan les grans infraestructures de connexió amb la ciutat de Toulouse, l'autopista, el tren, etc. Però amb un territori molt particular, un territori banyat d'aigües, de llacs, de canals, tots ells desguassen en el riu Gran, que és el Garona. No? Aquest és un plànol del segle XIX que d'alguna manera ens interessava també per veure quines són les traces aquestes del territori, bueno, ara farem incidència en això, no? Que d'alguna manera encara es mantenen ara vives i que per tant formen part d'aquesta identitat del lloc on ens trobem. Els principis diguem, sobre els quals creiem o hem volgut basar aquest projecte i que creiem que s'han de basar les noves actuacions urbanístiques, tant amb els nous creixements no? com a les regeneracions urbanes, que segurament és el que ens tocarà treballar en els propers anys, els hem resumit d'aquesta manera, no? Fer més barri, més ciutat, per tant entenent que els creixements urbans tenen l'obligació i la gran necessitat de mantenir un fort vincle amb la ciutat, no? i d'alguna manera amb aquesta, no? amb aquesta reflexió més crítica que us feia abans el Xavier, ens hem de deixar d'enganyar, no? que sota els principis de necessitats en realitat més econòmiques que una altra cosa, acabem generant nous pols de centralitat en llocs on el territori realment no té aquest potencial i per tant ser realistes amb la potencialitat pròpia del territori i sempre vinculats amb aquella part històrica de les ciutats que en definitiva és el que li ha donat més identitat en el territori i reformular d'alguna manera la relació camp-ciutat, per tant entendre els valors de la natura, aportar-los a la ciutat i entendre que aquests són valors en realitat el que estem fent, és, i això ho deia molt bé la Isabel, estem intentant generar nous metabolismes urbans perquè és el nostre hàbitat urbà, no? i per tant entendre que la ciutat com a hàbitat ha de ser molt més que l'espai urbanitzat o l'espai privat, l'espai construït i per tant refer aquesta relació natura-ciutat. Això veig que se m'ha desquajeringat una mica. D'alguna manera intentaré explicar-vos les estratègies projectuals sota aquests principis amb els que basem l'acció planificadora o l'urbanisme de patrimoni, integració, proximitat, intensitat, diversitat i eficiència. No? I aquest primer principi, que d'alguna manera l'hem resumit amb aquesta paraula patrimoni, entès allò d'una manera àmplia i per tant el principi de posar en valor, i això té molt a veure amb aquesta relació camp-ciutat, la matriu biofísica d'allà on estem, del propi territori,
per intentar construir un nou metabolisme urbà aprofitant tots aquests valors i no només mantenint-los, sinó que posant-los, diguem, si pot ser allò amb solfa i revaloritzant encara més del que ens trobem. No? En aquest cas, perquè us situeu, això és el centre de Vilaneu-Tolosan, aquest àmbit d'aquí, evidentment, és la part de llacs que vèiem abans en el pla anterior. Perdoneu la meva veu avui, però faig el que puc. I per tant, la situació, el sector és aquest sector d'aquí, no? Amb un programa bastant controladet encara, ens demanaven alguna menys d'uns 500 habitatges i una part del programa, que era molt poca cosa realment i que, com us explicaré més endavant, vam implementar amb més usos, ens demanaven una petita part de terciari. Això estem a tocar del que és una carretera interurbana, per dir-ho així, tot i que després es converteix en una via més urbana, de relació del centre de Vilaneu-Tolosan amb l'altra ciutat que us ensenyava abans, de Portet, on comuniquem amb les infraestructures de tren i d'autopistes. I aquests dos camins d'aquí que encara es mantenen i que són connexions peatonals de vianants i bicicletes, encara vius a la ciutat, que són encara les traces territorials o els camins històrics, diguem, que veiem en aquell plano del segle XIX. I després ens semblava molt important també reforçar o mantenir aquesta idea. Això és una petita església amb un petit campanar en el centre de Vilaneu, aquesta és la plaça central de Vilaneu, però que, com veieu, és un territori allò extensiu, de molt baixa densitat, de vivenda unifamiliar, etc., en el que, per tant, aquest referent, no, visual territorial és sempre molt present arreu, diguem, del municipi. Un element clau, diguem, per posar en valor d'aquesta matriu biofísica és aquest canal d'aquí, que és el canal de la Sadrune, que és un itinerari de bicicletes i de peatons, però també és un element connector de biodiversitat, diguem, que ens semblava que havia de formar part del projecte, no només per mantenir-lo, sinó com per donar-li aquest valor afegit en el projecte. I, evidentment, tenir en compte que és un territori de llacs i que el sector, diguem, a transformar, se'ns presentava com una gran oportunitat d'un espai entre llacs, entre dos llacs que tenen un caràcter bastant diferent. Aquest més gran d'aquí, us assenyalo? Sí. Aquest més gran d'aquí, que és el llac de la Martinet o una cosa així, no recordo bé el nom, forma part d'un sistema territorial de llacs amb un sistema de protecció allò, vull dir, molt fort per la biodiversitat i la bifauna que té, i en canvi aquest altre d'aquí, més proper o més comunicat amb el centre de Vilaneu, no forma part d'aquest sistema protegit i és un llac que té uns usos més de pícnic dels ciutadans, d'espais de recorreguts en bicicleta, etc. Per tant, tenen com dos caràcters d'usos diferents, però que ens semblava que hi havia com aquesta oportunitat de posar-los, de connectar-los amb una xarxa, sobre la xarxa d'espais lliures, i avui és un tema que miraré d'insistir bastant perquè creiem que és un dels elements estratègics per millorar els nostres hàbitats urbà i, per tant, de planificació del futur. Per tant, aquesta oportunitat de posar-los en continuïtat i generar un parc territorial, bueno, com veureu, d'una escala, diguem, de referència metropolitana molt més gran. Gràcies. I finalment, explicar-vos que aquest nou creixement, d'alguna manera, havia de posar també en solfa quines són les activitats i els equipaments existents. No? En un territori en el que li falta un cert grau de mixtura d'usos, no? Amb aquesta extensió de la baixa densitat, en el que el petit comerç només es troba localitzat en el centre de Toulouse i, per tant, ens semblava important també poder introduir aquests usos amb equilibri, diguem, amb el centre, però on sí que hi ha grans peces d'equipaments i de dotacions que d'alguna manera havíem de ser capaços de relacionar i d'interaccionar, diguem, del nou sector amb aquests. Això és un àmbit, per exemple, de zona esportiva amb una petita escola, això d'aquí és un centre comercial i hi ha un hotel, aquest és un equipament de referència metropolitana, és un institut de recerca, una altra escola en aquest àmbit d'aquí vinculada als eixos peatonals, etc. Aquest segon principi, no, que en diem d'integració, entès com un espai d'oportunitat, no, el que us comentava al principi, aquesta relació que creiem que han de tenir els barris amb les ciutats, no, sempre amb articulació i amb interacció. Diguem, entenem que els nous creixements no es poden esdevenir independents o com a pols contraposats amb la ciutat, sinó que han de dialogar i han de connectar-se
com anirem veient també avui, amb totes les seves xarxes, amb la xarxa del Verd, evidentment amb la xarxa de la mobilitat, però també amb la continuïtat del, pròxim, del mateix creixement urbà, diguem. Per tant, ja allò, entrant més en el projecte, la primera estratègia clara era posar en valor aquestes vies existents i, per tant, donar continuïtat a aquests camins històrics que en aquest moment queden troncats en el canal, no? I, per tant, donar-li continuïtat, reconvertir, com veurem, aquesta antiga carretera, bueno, o avui en dia és carretera, a partir d'un cert punt entendre que ja forma part d'una via urbana i, per tant, que li cal canviar el caràcter, i això ens facilitarà també la mobilitat amb el transport públic, etcètera, etcètera. I entendre que el creixement de la ciutat es podia esdevenir amb un mecanisme similar al que s'ha donat en el propi creixement històric, diguem, que és a través d'aquestes, no, de la vialitat o d'aquests camins històrics en el territori, no, produint-se amb continuïtat, això ja ho anirem veient, a continuïtat a través d'aquests eixos, i creant un mínim espai, un espai que serà d'identitat del propi barri, que és una petita plaça, amb activitat i amb comerç de proximitat. I, per tant, això creiem que era possible, no d'una manera aïllada, sinó aprofitant aquesta capacitat, diguem, d'interconnexió i d'interrelació amb el centre urbà i amb les activitats, diguem, i el comerç de proximitat que allà s'hi dona. Per tant, aquest és una estratègia allò bàsica i en la que seguim insistint molt en altres tipus d'intervencions en els que estem treballant, no només en els nous desenvolupaments, que és el que us deia al principi, entendre la ciutat com un ecosistema urbà en el que l'estratègia o el projecte de l'espai lliure ha de tenir aquest paper estratègic. No? I per tant, hem de deixar de pensar l'espai lliure o no planificar l'espai lliure, sinó entendre'l com un... com un percentatge, diguem, a complir, sinó que hem d'entendre que té un paper des del projecte de ciutat en el que s'ha de confiar i, per tant, s'ha de planificar amb ell. Un espai lliure que, a més, un dels principis bàsics, diguem, que és aquesta... No? aquesta bueno, veureu que es barregen aquests principis d'interacció i de proximitat, per exemple, que té molt a veure, no? En el que per nosaltres és bàsic que es mantinguin en xarxa amb els espais lliures de la ciutat i, per tant, amb aquesta integració amb la pròpia ciutat, però també en xarxa en territori. Per tant, això que us comentava al principi, el cas de les Fonses era una gran oportunitat per posar en xarxa també espais d'altres naturalesa a nivell territorial, amb la qual el generàvem un parc pel nou barri, un parc per la ciutat, però que alhora, sumant amb els altres parcs del territori, en aquest cas els altres dos llacs, hi havia com aquesta estratègia més de parc-territori amb diferents usos de les parts, però amb un tot que dotava d'una màxima biodiversitat i valor natural, diguem, del territori. Una integració que evidentment s'ha de produir o s'ha de confiar des de la xarxa de la mobilitat, en la que la premissa principal va ser reduir al màxim la necessitat de vehicle privat i, per tant, l'estratègia passava en primer lloc per reconvertir aquesta, no, aquesta antiga carretera en una via més urbana, una via més cívica, de menys velocitat i, per tant, això ens permetia portar el transport públic fins al propi centre del barri, ben connectat de la manera més ràpida possible, diguem, al centre de la ciutat. En què la distribució o els vehicles de distribució, diguem, clar, no costa una mica d'entendre potser, però bueno, us ho explicaré, s'efectuava mitjançant una única anella, aquesta d'aquí, que és l'única vialitat o accessibilitat rodada a nivell de distribució possible. Després només es permetia un accés restringit, això és normativa a França, que cada habitatge tingui com a mínim una o dues places d'aparcament en funció de la tipologia d'habitatge i has de poder arribar amb cotxe fins a la porta de casa teva, això és algo que encara tenen massa gravat, diguem, en el cervell. Per tant, s'estructurava amb una via transversal a manera d'espina que permetia amb una única via d'accés restringit arribar a tothom a casa seva i no portar el cotxe més endins. I en canvi es va reforçar molt la idea de que les traces històriques, aquestes dues vies de connectivitat amb el centre i amb altres equipaments, aquells equipaments esportius que vam propers a la zona, que fossin d'ús única i exclusivament per vianants i bicicletes, com veurem. Aquest principi de proximitat, us deia abans, molt vinculat amb el d'integració, que creiem que s'han de donar, com anirem veient, amb tots els estrats, diguem, sobretot del sistema públic. Se m'ha torçat. Se sent molt o se sent poc? Poc. Aquest? Ah, aquest, vale. Així? Sí? Gràcies.
no? Aquest principi de proximitat que creiem que s'ha de donar amb tots els estrats dels sistemes públics, per dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, evidentment, amb el generant comerç de proximitat, que això era algo que no estava en el programa i que per tant ha sigut, bueno, no diré una guerra perquè no ha sigut tan difícil de convèncer-los, però sí que ha sigut un procés de convèncer que mereixia la pena, diguem, fer com aquest esforç i buscar l'espai per un cert comerç de proximitat. Amb les activitats, però també amb el verd, no? I tornem amb aquesta estratègia del tractament de l'espai públic i del verd en la ciutat. I per tant entendre, això ho veurem ara amb més detall, però que s'han de treballar el verd a les diferents escales i una d'elles és aquesta escala de més proximitat. Proximitat que evidentment es confia a la xarxa de la mobilitat, però entenent que cadascun d'aquests eixos ha de tenir aquests espais, que això no treu que tinguin també espais de referència, i tot i que aquí no era el cas, podria haver un equipament de referència, aquí no existia aquesta necessitat, diguem, però sobretot sense perdre de vista aquests altres més de barri o més de proximitat. Això que ens permet? Ens permet evidentment reduir desplaçaments, necessitats de desplaçar-se a la gran ciutat, però també i sobretot ens ha de garantir d'alguna manera crear nous espais, nous metabolismes urbans que realment hi puguem tenir un sentiment de pertinença, un sentiment d'identitat, això ho comentava abans, no? la Isabel també, i que siguin barris saludables i confortables, no? I això té, bueno, jo crec que té molt a veure amb tot el que has explicat, Isabel, que ens semblava com, bueno, com a molt interessant i que creiem que realment aquests nous creixements urbans han de tenir sempre molt present, no? Que en definitiva els usuaris som la gent que hi viu i per tant seran els nostres hàbitats. La proximitat, que evidentment depèn d'una certa garantia de les distàncies i per tant no, d'alguna manera fèiem com aquest exercici de comprovar o d'entendre que realment es podia possibilitar que aquestes vies fossin, o algunes d'elles únicament exclusivament per vianants o bicicletes, perquè les distàncies ho permetien i per tant estàs a 5 minuts a peu del centre, però és que inclús amb bicicleta en 20 minuts podries arribar a l'estació de tren que està en un altre barri creuant el riu, vull dir que podria semblar que hi ha molts entrebancs, diguem, per arribar-hi, però com una bona xarxa de mobilitat això era factible i més que creïble, diguem. Amb aquesta estratègia de la mobilitat vam fer un canvi respecte al programa inicial que ens demanaven la gent d'Opidea, que és amb la situació de l'escola. O sigui, la programació, diguem, d'aquest sector portava un únic equipament, que era un recinte escolar, d'abast no només del barri, perquè realment són uns 480 habitatges més o menys, i per tant l'escola tenia més capacitat per absorbir gent d'altres llocs de Vilanef. I en principi estava previst que l'escola estigués com en el punt cèntric, diguem, de creixement de tot aquest barri, i vam aconseguir convèncer-los que no era el millor lloc per l'escola, no? I que en canvi els recintes escolars, per més que aquí hi ha un esforç de que puguin tenir altres usos fora dels horaris escolars i de caps de setmana vinculats amb les estratègies del parc i de la gestió de l'aigua, això em sap que avui no és el tema, però bueno, tenen un input de necessitat d'arribar-hi amb cotxe per la gent que no pot venir a peu, de necessitat d'estar ben connectat, això sí, amb les xarxes de la mobilitat tova perquè la gent del barri o la gent del centre de Toulouse sí que pogués arribar a peu, però també alhora tenen una necessitat intrínseca de recinte tancat, el qual els fa poc hàbils, diguem, per situar-se en una situació central en un barri en el que d'alguna manera generes un espai molt, com ho diré, molt mut, diguem, no? O amb molt poca interacció amb la resta de l'espai públic. Per tant, els vam convèncer per moure aquesta escola de lloc, situar-la en el punt d'accés rodat en el barri, de manera que es pogués produir, reservar un àmbit de càrrega i descàrrega de criatures, per d'alguna manera, amb seguretat i tranquil·litat, i sense que això interferís, diguem, amb la bona mobilitat no, dels peatons, dels vianants i de les bicis, que en canvi arribaven a través d'aquests camins acompanyats pel verd, a través del parc, etc. etc. Intentaré ser més curta, però si no acabarem. Una proximitat, no, que dèiem, s'ha de confiar evidentment a la mobilitat, però la mobilitat ha d'anar més enllà de la única planificació, diguem, a través de l'estructura, que també, de l'estructura dibuixada, diguem, sobre el plano, sinó que perquè això sigui factible i sigui creïble hem de ser capaços de donar una major qualitat a aquests espais públics, no? I per tant ens creurem, diguem, que aquests desplaçaments es faran a peu si el recorregut i l'itinerari realment el fem agradable i el fem de qualitat. Aquesta seria una imatge, una possible imatge. El que teniu aquí en primer pla seria el canal aquest de les Cedrunes, per tant nosaltres estaríem mirant des de la ciutat cap a aquest nou creixement i per tant vam optar per donar dimensió i donar espai amb aquestes vies, aquest seria un d'aquests eixos històrics que continuaria cap al centre,
I per tant que tingués espai suficient en dos sentits. Diguem. Per una banda garantíem el bon assolellament en les arquitectures, que aquest també és un tema que veurem després, però sobretot per donar-li la garantia d'acompanyar amb el verd aquests recorreguts i itineraris peatonals, verd que formarà part de tota aquesta xarxa que dèiem abans, finalment territorial, però alhora aquests verds de proximitat que d'alguna manera ens han de poder acompanyar en tots els nostres recorreguts. No? Amb aquesta estructura que us comentava abans o aquest paper estratègic que creiem que ha de jugar el verd des del verd privat i per tant aquest és un tema pendent també allò per propers debats futurs de la garantia o el dret que hem de tenir tots a gaudi d'un cert verd proper, del verd privat al verd mancomunat al verd públic. En aquest cas jo crec que un dels temes que sembla que va tirant endavant i està funcionant bé i dels quals estem potser més contents és aquesta estructura sobre el verd mancomunat, no? O sigui, el que és el teixit residencial, això és un petit sum, aquest seria el canal de la Sedruna, per tant aquest ve amb continuïtat amb el teixit de la ciutat existent, amb una major densitat com veurem després. Es va estructurar formant una mena de macroilles, per dir-ho d'alguna manera, perquè no són ben bé tan macros, però aquests serien els dos camins peatonals de vianants que vindrien des del centre. Per tant, amb la possibilitat d'organitzar-se a través d'una comunitat de bastanta dimensió, però que alhora es podia subdividir en altres petites comunitats, amb barreja tipològica, com veurem entre tots elles, en el que es lliurava com a mínim un 20% de la superfície de tota aquesta illa per destinar-la als verds mancomunats. Per tant, de gestió, la gestió està a càrrec d'aquesta comunitat, amb espais per horts productius, per exemple, per jocs infantils, espais de passeig, etc, perquè hi hagués prou dimensió com per poder gestionar això. Aquesta, que és una idea que a priori ens podia semblar que quedava molt mal com un concurs, però que segurament aquí seria com difícil de fer, doncs ens vam trobar amb la sorpresa que l'alcalde de Villeneuve, Tolosan, un tio amb bastanta sensibilitat amb aquests temes i demés, ens va comentar que tenien experiències similars d'horts gestionats per comunitats i que realment a Villeneuve estava funcionant molt bé i que inclús els estava sent com un mecanisme atractor perquè la gent volgués viure en aquells barris, no? En els barris on això s'estava donant. Per tant, vam donar com quasi, no? Vam trobar la peça clau que faltava perquè això fos possible. Aquest és un projecte que s'està desenvolupant, un altre dia més endavant us explicaré com ha acabat, no? Esperem que ho vagi bé, però això fins que no arribes al final mai se sap on arribaràs. El principi d'intensitat, i ara aquí recupero el tema que abans el Xavier parlava, o fèiem aquesta crítica sobre la densitat, no hem parlat molt de temps sobre la necessitat, durant molts anys sobre la necessitat de la densitat en els nous creixements, aquí ho hem traduït a intensitat, entenent que la intensitat ha de ser un cert equilibri, un equilibri entre l'ocupació i la densitat, és a dir, Villeneuve-Tolosan, aquest és el centre de Villeneuve, això veiem que sí que realment té una entitat allò amb una certa massa crítica, no gaire, perquè és una ciutat molt petitona, però que evidentment tot aquest creixement extensiu creiem que no podíem continuar creixent d'aquesta manera, polint-nos el territori d'aquesta manera, i que sí que era necessari una major intensitat. Per tant, una mínima ocupació en les arquitectures i una major densitat, això vol dir pujar una miqueta més, que ens permetés a més això afegir altres usos, no? Com veurem aquí introduïm ja el principi de diversitat, etc, no? Que creiem que això és el que fa la complexitat urbana en les ciutats, però amb equilibri amb el territori on ens trobem. I per tant, intentem recuperar una mica no em surt la paraula. Doncs això, no? O sigui, l'equilibri i el raonament, de que no se'ns vagi la mà amb allò que fem, no? Entendre quin és el potencial que pot absorbir un territori i que d'alguna manera no generem nous creixements dissonants, no? amb el lloc on s'ubiquen. Per tant, tornem a aquella cosa de la matriu biofísica, d'entendre on estàs, quin potencial té aquell lloc, no? I sumar-ho com un valor positiu en el projecte. Intensitat que, això sí, o sigui, creiem que s'ha de donar sempre amb els usos i amb les activitats, no? I per tant hem de defugir d'aquells monocultius residencials a Villeneuve-Tolosan hi ha unes grans extensions de monocultiu residencial, el qual implica la necessitat d'anar sempre amb cotxe al centre, el no poder tenir mai un comerç de barri, no poder ni comprar el pa sense agafar el cotxe, etc, no? o tenir una urgència i trobar-te allò desemparau en medio d'un mar d'habitatges. Per tant,
hi havia aquesta estratègia que us explicava al començament, no? De crear una petita plaça amb equilibri, per tant sempre amb un dimensionat que no fos més gran que la plaça major del poble, per entendre'ns. Mai intentàvem prendre el protagonisme que sempre hem de seguir tenint els centres històrics, i per tant també, no?, equilibrar, diguem, aquestes energies, però on es donés la màxima diversitat dels usos, i per tant una petita part de comerç en planta baixa, entenent també que la situació de l'escola, i per tant la situació de l'escola i tal permetia un cert pas de gent, i per tant una certa massa crítica que justifiqués també o que utilitzés aquesta necessitat, però també barrejar residència, barrejar terciari, barrejar les activitats que en dèiem quaternàries, que serien aquells petits tallers, petites oficines, etc. El principi aquest de diversitat, no?, que hi introduïm abans, diversitat i intensitat, les dues coses, perquè creiem que la complexitat urbana és una de les estratègies bàsiques que ha de garantir aquesta eficiència dels sistemes urbans. No? Aquesta seria una imatge d'aquest espai plaça amb diversitat d'activitats i funcions. Una diversitat que s'ha de produir també no només amb la tipologia residencial, i aquí hi ha una mixtura de tipologies que ara no entraré, però des de la unifamiliar a la plurifamiliar, passant per una tipologia mixta en el que hi havia espais de servei, diguem, de l'edifici compartits, etc, però que també creiem que s'ha de donar, i aquesta és una discussió que a vegades aquí ens costa molt, i de fet a França també ha sigut una guerra, en la localització i diversificació de l'habitatge social, no? És un tema també a pensar en el futur. Una diversitat que, i ara torno a l'estratègia d'Albert i de l'espai lliure, que creiem que s'ha de donar amb les funcions també d'Albert, i per tant entendre, no?, aquella funció que dèiem dels espais mancomunats, per exemple, no?, que serien aquests verds d'aquí, o Albert que ens ha d'acompanyar amb aquests itineraris, que en un altre lloc, no?, en aquest cas, en aquí es produïa un gran parc, que alhora era l'INC, d'aquest parc de territoris que us explicava abans, però que té molt a veure, com veurem després, amb la gestió de l'aigua sobre aquests espais, i amb el paisatge, diguem, d'aquest nou metabolisme urbà, i per tant en el que s'ha de projectar i confiar els valors identitaris i de confort, diguem, del nostre hàbitat, no? I finalment aquest principi d'eficiència entesa com un equilibri, no? O sigui, aquell, una mica això, no? Recuperar la raó, no? Recuperar aquest equilibri entre els esforços o l'acció urbanitzadora, diguem, ara dita potser d'una manera una mica més pejorativa, i aquells resultats. Per tant, entendre què és el que realment està justificat i el que potser hauríem de replantejar-nos i deixar de fer, no? Per tant, amb això, al principi, i ara quasi que torno al començament, de que tots els sistemes estiguin en xarxa, i per tant entendre que cada part ha de tenir el seu ús i funció específic, sense oblidar que formen part d'un tot que té una escala més territorial i que per tant té una capacitat d'aportar amb aquest metabolisme tant del barri com del territori on ens trobem, molt més enllà de la seva escala més local, no? Una eficiència que hem de tenir en compte des del principi del projecte urbà. Llavors, jo, en el cas de Toulouse, per si no em dóna temps d'acabar-ho d'explicar al final, o en el cas de les Fonses, d'aquest barri concret, sí que es va proposar implantar sistemes de producció d'energia, plaques solars, l'escola havia de funcionar com una gran infraestructura ambiental, etc. Hi ha altres sistemes, si tinc temps esmentaréssim o no, però crec que el més important i el que us volia transmetre avui és que els principis de l'ecologia urbana s'han de trobar en el començament del projecte urbà, i per tant confiar en la bona orientació, en l'assolellament, i per tant treballar bé amb les proporcions de distàncies de l'edificació respecte a l'alçada, l'adaptació topogràfica. En aquest cas es va optar per, en aquells llocs on era necessari fer aparcaments soterrats, treballar amb una mitja planta soterrada i utilitzar les terres que es treien per generar una microtopografia en els espais públics que ens permetés una gestió de l'aigua més eficient, i per tant la infiltració, la captació, una retenció de l'aigua que després està connectada amb tot el sistema dels llacs, etc. Però també hem de començar a pensar i a introduir, i això aquí també és un tema pendent i que ens costa, o que ens ha costat fins ara, la qualitat que porten a les arquitectures els espais intermedis, no? Per exemple, i que per tant l'urbanisme o la normativa urbanística a posteriori no penalitzi aquests espais, sinó que entenguem que acaben sent una estalvi energètica a llarg termini o a mig termini inclús, amb l'eficiència dels propis edificis, o el dret que us comentava abans a la possibilitat del gaudi dels espais exteriors, no?
Bueno, això és una mica una imatge del que us comentava abans, de les estratègies amb el cicle de l'aigua en l'espai públic, que també creiem que és un tema que s'ha d'introduir des del propi projecte urbà i, per tant, des de la planificació, i no com a mecanismes a posteriori, sinó hem de tenir clar les limitacions amb la permeabilització del sòl o la manera de captar l'aigua amb tot el cicle integrat. Finalment, evidentment, les altres dues potes de la ecoeficiència, diguem, com a sistemes imposats, per dir-ho d'alguna manera, amb la distribució de l'energia. Bueno, l'urbanisme ha de tenir espais o previsió d'espais per produir i per la producció, per la distribució de l'energia, evidentment per una bona gestió dels residus urbans, i en aquest cas es reservava tot un espai com una infraestructura ambiental en el que es proposava un espai arbrat i per tant una plantació vegetal, però també un aparcament dissuasori, un espai per posar una central de producció d'energia. Es va proposar tres molinets de vent que havien de cobrir el sistema d'enllumenat públic, etc. I aquesta via que us deia abans, només com una espina dorsal de distribució d'accés als habitatges, però també de distribució d'aquesta possible producció d'energia amb la pèrdua mínima de calor, que d'alguna manera minimitzava els desplaçaments amb cotxe, però també minimitzava la necessitat de distribució, la qual redueix força els costos. Però en qualsevol cas, crec que l'important d'això o de la sessió d'avui és que ressaltar que l'urbanisme ha de preveure, no?, aquests mecanismes, però que té molts mecanismes passius, diguem, a més de les possibles implantacions a posteriori. Per tant, i ara sí que acabo, i acabo de debò, que és l'última, d'alguna manera el que us volíem transmetre avui, no?, amb aquest exercici, que no com a exemple de futurs creixements, perquè segurament no ens tocarà fer-ne gaires, però sí creiem que aquests principis, no?, de més camp, més barri, més ciutat, han de seguir sent útils per la regeneració de les nostres ciutats i per la manera d'entendre el que ha de ser el nou metabolisme urbà. Moltes gràcies.